Jo practicava altres esports i hi ha un moment, quan tenia 14 anys, que m'ofereixen la possibilitat d'entrenar al CAR de Sant Cugat i amb la beca aquesta doncs, tinc la possibilitat d'entrenar més i d'entrar també al primer equip del club on jugava, que era el Mediterrani. Vas veient que allò t'agrada molt i que tens la possibilitat de fer-ho professionalment. Crec que a nivell de selecció em quedaria amb la plata olímpica i l'or del Mundial de Barcelona. I després a nivell de club, quan vaig guanyar la Lliga Estats Units i la Lliga Australiana i segurament també alguna de les Copes d'Europa amb el Sabadell. Soc molt ambiciosa, aleshores m'és igual haver-ho guanyat que l'únic que vull és seguir guanyant. Un dels reptes que encara no he aconseguit és poder ser campiona olímpica, així que treballaré cada dia per ser-ho.